Ara anem a explicar 00 botons toggle 06, ho posem en marxa i estem veient que surt un comptador aquí a la part del terminal i quan premem sobre el botó toggle verd tenim que fa una intermitència, fa pampallugues al LED aquest d'aquí. Quan ho aturem, queda això aturat i veiem que queda amb el darrer estat que havia quedat allà a intermitència. Llavors, aquí com a curiositat, tenim que la relació entre el toggle del botó aquest i el checkbox no es fa mitjançant codi, sinó que es fa mitjançant doncs, els senyals del formulari. Si anem aquí on posa les senyals, i veiem que quan es prem doncs, el botó toggle verd, el que fem és posar doncs, el mateix valor que tenim, si està premut, queda seleccionat el que sigui selecció verd, i a l'inrevés, si no, doncs, queda seleccionat. Això d'aquí ve de quelcom previ que feia el control bidireccional en el cas que estigués actiu, però hem desactivat la seva, no la visibilitat, sinó que quedi d'aquest color més, més tènue. Molt bé. Doncs ens anem ara a veure el constructor. El constructor tenim que hi ha un temporitzador que es posa en marxa i això fa que surti aquí sota doncs, aquests números. I tenim una variable que se'n diu temporitzador actiu que és booleana. Aquesta variable està definida aquí, és un atribut de la classe. I tenim aquí doncs, que tenim l'objecte, la punta d'objecte temporitzador que també el constructor posa en marxa. Aquí tenim el constructor. I veiem que aquest objecte, aquest temporitzador, és inicialitzat en aquesta línia i posem que per defecte doncs, el temporitzador actiu és igual a false. D'aquesta manera, cada cop que hi ha desbordament, se'n va a la OSCA ve resposta temporitzador, que també és mètode d'aquesta classe. I posem en marxa que això funcioni 4 cops per segon, és a dir, cada 250 mil·lisegons. Veiem que aquesta OSCA tenim que surt pel terminal doncs, un número. Aquest número no fem servir un atribut de la classe, sinó una variable local estàtica. Això significa que té memòria del darrer valor que tenia quan ha estat cridada i visualitza d'aquesta manera doncs, aquí baix. En cas que el temporitzador estigui actiu, el que mira és si aquesta N és parell o senar. En cas que sigui senar, doncs es posa de color verd més clar i en el cas que sigui parell, doncs queda d'aquest color verd fosc. Un altre canvi que n'hi ha és que cada cop que nosaltres premem el botó, el que fa la variable temporitzador actiu és actualitzar-se amb el valor que té doncs, aquesta casella de selecció. I fins aquí l'explicació de tag 00 toggle buttons o buttons toggle 06.